Ha arribat l'hora de reinventar Igualada. De repensar col·lectivament una ciutat comuna per tothom. Participa de les assemblees obertes o entra a cupigualada.cat i fes-nos arribar les teves propostes. Pots fer-ho segons la temàtica que més t'interessi, o bé proposant millores en indrets determinats de la ciutat. Una ciutat comuna. Una ciutat que no desnona. Una ciutat que no especula. Una ciutat cooperativa. Una ciutat solidària. Ha arribat l'hora de prendre la paraula. Ha arribat l'hora de reinventar Igualada.